Soc Blanca Feliu i soc tècnic de l'ITJIC en el campus de Gandia i hem vingut avui al SEIP Joan Martorell per el motiu del 11F, que és el Dia Internacional de la Xiqueta i la Dona en la Ciència. En concret, he vingut a explicar-los un poc en què consisteix la meva feina i els explico tècniques d'investigació marina, entre algunes altres, i els estaré posant exemples de dones científiques que han descobert i han contribuït prou en descobriments marins i que després, actualment no es reconeix el seu treball, però realment està ahí. I és un poc la idea d'introduir com la investigació d'aquestes dones ha ajudat a aplicar les tècniques que estem utilitzant avui en dia.